Les empreses i o establiments emplaçats en zones amb risc químic heu de disposar d'un pla o protocols on preveieu com protegir tot el personal de la vostra empresa en cas d'emergència química. Com sabeu si esteu en zona de risc químic? Podeu consultar el mapa de protecció civil per saber si la vostra empresa està ubicada en zona de risc químic. Com us podeu preparar a l'establiment o centre? En cas d'accident químic, activeu el vostre pla o protocol. És molt important que el tingueu actualitzat. El pla ha d'incloure un sistema d'avís per al confinament i un altre de diferent per a l'evacuació. L'evacuació només es farà per indicació expressa de les autoritats. El vostre pla ha de preveure els mecanismes de confinament a l'edifici per garantir la protecció i la seguretat de tots els treballadors, usuaris o clients, a fi d'assegurar espais de confinament segurs i estancs. Preveure els llocs per confinar-se i les consignes necessàries per fer entrar el públic i els treballadors als edificis i tancar-s'hi. No romandre a les zones externes de l'empresa i que si cal fer-ho per seguretat dels processos o altres qüestions, s'ha de fer amb equips de protecció adequats. Preveure mecanismes per facilitar l'accés a les persones que estiguin al carrer i evitar que les persones que estiguin a l'interior de l'establiment marxin. Preveure que amb motiu del confinament i els controls d'accessos, els relleus de torn de treball no es podran realitzar fins que no hagi finalitzat el perill a l'exterior. Preveure la trucada al 112 només en cas de patir danys i necessitar atenció urgent. Si a prop del vostre establiment o centre públic hi ha risc químic a causa de la proximitat, podríeu notar els efectes d'un accident abans de rebre'n l'avís. Sentir una explosió, olors, molèsties respiratòries, etc. Cal que al pla tingueu previst el confinament com a mesura d'autoprotecció si noteu aquests efectes. També cal que preveieu l'explicació dels sistemes d'avisos, el so de les sirenes o altres sistemes d'avís. Formació a totes les persones en funcions dins de l'organigrama d'emergències. Personal propi i altre personal d'empreses contractades. Informació a la resta d'usuaris i usuàries de l'establiment o centre. Informar a les empreses transportistes que durant el confinament estaran tancats els accessos al polígon industrial i els vehicles no són espais segurs per refugiar-s'hi. La realització de simulacres periòdics i que participeu en els simulacres organitzats per la Direcció General de Protecció Civil. El personal encarregat de les diverses seccions ha de conèixer quin és l'aforament i els llocs on hi pot haver públic, tenir a mà la llista del personal de la secció i el mapa d'ubicació dels treballadors, tenir a mà el procediment d'actuació que cal seguir i que concreta el pla, tenir a mà els telèfons d'emergència. Quines empreses han de fer pla d'emergències? Les empreses que disposin de treballadors per compte aliena tenen l'obligació d'analitzar les possibles situacions d'emergència i adoptar les mesures per fer-hi front, principalment en matèria de primers auxilis, lluita contra incendis i evacuació dels treballadors. D'acord amb la Llei 31/1995 de 8 de novembre de prevenció de riscos laborals. A més, algunes d'aquestes empreses poden tenir l'obligació de fer un pla d'autoprotecció per raó del nombre de treballadors o bé per l'activitat de risc que desenvolupin. Per exemple, treballar amb substàncies perilloses, tal i com estableix el Decret 30/2015.